Àfrica Ragel. Doncs jo la faria sobretot accessible als veïns, principalment pels veïns. És la nostra Rambla. Per millorar la Rambla d'entrada el que faria seria donar, fer unes polítiques d'integració de la gent en la qual tota pugui participar, tant la gent que pren coses a les terrasses com els que fem festes populars, com que la gent pugui passejar, sigui un lloc de, per conviure, un lloc per relacionar-se al nostre lloc d'identitat, precisament. Soc en Pep Bou. Pep, què faries tu per millorar la Rambla? Mira, la Rambla, el protagonisme l'ha de recuperar la ciutadania, les persones. La Rambla ha de ser de les persones i les persones vol dir el teixit associatiu que en pugui disposar, les entitats i, evidentment, el comerç, però sempre regulant els espais de manera que uns no es mengin els altres. En aquest moment tenim la sensació que l'espai ocupat pel comerç, per les terrasses, a vegades és excessiu i no podem exercir el dret que tota la vida hem exercit els poblenovins, que és ramblejar, passejar per la Rambla amb espai, amb els cotxets, amb les cadires i que puguem circular amb més tranquil·litat. Doncs jo miraria de buscar la manera d'aconseguir que la Rambla fos un espai per tothom, per comerços, per bars i per la gent, associacions, que tothom pogués estar amb companyonia i amb convivència dintre del mateix espai. Els hi demanaria als restaurants que acotessin al màxim la seva amplada de cadires i de, per facilitar, no, el passejar de la gent. De les moltes coses, dues crec que són necessàries ara. Una d'elles és cuidar l'arbrat, que està molt deixat, hi ha malalts, hi ha un manteniment deficient. I una altra són les terrasses, que crec que s'ha de tenir en compte a la gent que hi viu aquí i demanar la seva opinió perquè hi hagi una convivència pacífica que no entorpeixi el pas. Què faries tu per millorar la Rambla? Treuraria el terra nou que han ficat i treure totes les terrasses de bar. Posaria bars més, unes llums que sí que tinguéssim, que fessin més llum i ja està. Com a nen? Que hi haguessin xiquipars. A veure, la meitat de les terrasses fora. Només mantindre les que són antigues de sempre, de tota la vida. I a més, que hi hagi espai per poder passejar com se passejava fa 20 anys. Perquè fa molts anys que jo estic aquí i no passejo al meu gust com ho feia fa 20 anys. Això és el que canviaria. O sigui que, tornar enrere, sí, però és bo. No el que ens estan imposant ara. Perquè no ens deixen esplayar-nos, no deixen passejar a gust, i no disfruto de la meva Rambla, del meu barri. Això és el que faria. Recuperar l'ambient de barri, i això caldria pues, trobar espais per poder passejar més, recuperar el comerç de proximitat, trobar un equilibri entre el comerç de proximitat de tot, de roba, de menjar i intentar equilibrar el tema de les terrasses dels bars. Bàsicament això és el que se m'acut i això, i que sortíssim els veïns a la Rambla. Jo per mi ja està bé tal com està, ja la trobo que està bé. Home, jo per millorar la Rambla el que faria primer és limitar una mica el tema d'horaris i el tema d'espai de totes les terrasses i bars i restaurants que hi ha, que em sembla que està molt massificat i bueno, què més faria? La deixaria pels veïns. Per exemple, ara una cosa que ja s'ha fet és el garatge que hi ha, o el pàrquing que hi ha al final de la Rambla, tirant cap al mar. Allò estava com molt ruïnós i ara s'ha arreglat una mica i els cotxes per almenys poden entrar sense haver de fer ral·lis i coses aquestes. I què més faria? Pues no sé, jo crec que amb el tema de limitació de terrasses la Rambla segueix més o menys igual que abans. El tema de paviment del terra jo no l'hagués tocat. Fa un any que es va tocar i ara s'ha fet així com una espècie de, com de, com es diu això, de, del quitrà, sí, això no ho hagués tocat jo, ho hagués deixat com abans. Bueno, ja t'ho he dit, em tenim més en compte els veïns per decidir les coses, sí, sí. Un parc infantil. Un parc infantil. Jo la faria més gran, no sé com, però la faria més gran, perquè com que no ho podem fer, doncs potser hem de treure coses de dintre, treure cadires, treure taules i que la gent pugui passejar millor i més tranquil·lament. Per mi sempre la Rambla ha sigut un punt de trobada, un punt de, que la gent del Poblenou ens hem trobat. I ens costa molt ara, jo particularment em costa molt caminar amb els nens, amb tant de bar, tanta terrassa i tant tot. No sé, jo en principi el que faria és tornar a lo que era abans. Un lloc on ens poguéssim trobar, caminar, passejar tranquil·lament sense tindre que anar esquivant ni bars, ni terrasses i ni turistes.
Home, jo crec que jo soc filla d'aquí, Poblenou, i crec que s'ha millorat molt. Ara hi ha cosetes que s'han de millorar, però bueno, també hem de deixar una mica el que és la Rambla del Poblenou. I a mi m'agrada com està. Doncs treure... Bueno, fa poc van posar l'alquitrà aquest al mig i això és lletíssim. A més, puja una calor quan fa molt de sol que no es pot aguantar. Jo tornaria a posar les llambores que hi havia abans. Arreglaria, urbanitzaria el tram que falta per urbanitzar, que és el tram que va des de Taulat fins al Passeig Calvell, i posaria límit a l'ocupació de les terrasses. Doncs ubicar bé el que és tema premsa, etcètera, etcètera. Però per mi ja ha quedat molt bé, tal com està. Començar pel que no han fet. Vull dir, hi hauria que fer moltíssimes coses. Totalment peatonal i buscar vies alternatives. A partir d'aquí, vull dir, una Rambla com la que hem tingut sempre. Intentar no tocar-la molt. M'entens? Perquè a mi, jo he nascut a la Rambla, me l'estimo molt, però com aquella amb les jambordes, veritablement es té que anar modernitzant, però que no perdi el caliu d'una Rambla centenària i a més amb l'avantatge que és el cau del centre del Poblenou, no? M'agradaria que hi haguessin més comerços i menys restauració o cafeteria, però bueno, això és un problema que jo hi vaig intentar molt posar-me, però són circumstàncies de la vida, fa que bueno, la restauració o serveis sembla que funcionin molt més que no els comerços. Treure les bicicletes. Bueno, del centre em refereixo, del centre de la Rambla, no pels laterals. Vale? Trauria moltes de les terrasses que hi ha, cap no deixen passar els veïns, ni caminar, ni disfrutar de la Rambla. Jo tinc una idea molt particular de la Rambla, jo no faria res. Jo crec que la Rambla ja té prou vida per si mateixa i la Rambla s'adapta a la gent i s'adapta a la situació que passa cada moment. Tenim una Rambla històrica que es va adaptar a un moment i tenim una Rambla del segle XXI que s'anirà adaptant al que calgui. Mira, jo el que faria per millorar la Rambla en principi és de que no hi haguessin tants bars, tantes terrasses, perquè la gent doncs, no podem passejar tranquil·lament i sobretot el soroll a les nits. Jo crec que s'ha de vigilar moltíssim, si no el Poblenou es pot convertir en un lloret qualsevol, perquè la gent no respecta res i sobretot doncs, gent forània, no? Podem dir doncs, turistes, ells en els seus països això no ho fan i en canvi aquí sembla que estigui tot permès i això crec que és un punt d'inflexió que no podem deixar passar i que s'ha de millorar. Treure la majoria dels bars, no, o no, vull dir, però que no siguin al mig de la Rambla, que puguem caminar tranquil·lament sense haver d'anar patint, que no hi passin el bicing, que no hi passin els patinadors, sinó que baixin pel seu canal. Bé, jo a la Rambla poques coses li faria, a part de mantenir el mateix estament i la mateixa, com us diria, la mateixa tradició que porta la Rambla en si, vull dir, és un lloc de trobada, un lloc d'encontre, i bueno, és un lloc que per tots els poblenomins pues és bàsic, o sigui, poques coses li faria. Sí, poques modificacions, alguna renovació, com és lògic que s'ha de fer, però que no... que jo la Rambla la mantindria, si pot ser, amb la seva essència pura i dura, com ha estat fins ara. El barri, la flor de maig, és del barri. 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 Sobretot la posaria al servei dels poblenovins i poblenovines. Posaria al servei dels ciutadans i ciutadanes que poguessin passejar, que poguessin estar-hi bé, que no estigués atapeït, que no haguéssim de saltar per sobre de les cadires dels bars que es posen, que fos un lloc agradable, que tothom hi estigués a gust, que l'espai, doncs, bueno, tant el terra com l'espai en general... Treure-li l'asfaltat i posar rajoles o alguna altra superfície més digna per les persones i no pels cotxes. I d'altra banda, el que faria seria recuperar el terreny que ens han robat les terrasses. Per dir dues coses, podríem dir més. Que recuperar l'espai per les persones.
pels veïns. A mi el que m'agradaria és que a la Rambla hi hagués una major conciliació entre turisme i veïns. La Rambla és molt dels poblenovins i ens l'han segrestada una mica. M'agradaria que trobéssim aquest punt d'equilibri, que crec que ara no el tenim. Home, jo crec que en principi millorar la Rambla vol dir treure-li l'asfalt que li han posat, recuperar tota aquella part una mica històrica de les plaques que recordaven la memòria històrica una mica del barri. I aleshores, home, jo crec que, a veure, potser sí regular les terrasses, però d'una manera coherent, perquè aquesta Rambla sempre ha sigut significativa de la participació. Vull dir, la gent que tenim una certa edat, l'únic lloc que teníem per jugar era aquesta Rambla, per tant, perdre això com a nucli principal seria un error. Mira, primer deixa'm dir això de l'asfaltat, que jo estic molt contenta perquè està asfaltat, està asfaltat. Entrem les rajoles, que jo havia caigut dues vegades i a més tropeçat. De manera que de cansar que està asfaltat, li puc mirar l'aire, puc mirar la gent. Això és el primer que vull dir. Ja està. I llavors, per millorar-la, home, si poguéssim aconseguir que les bicicletes encara no anessin pel mig, també aniria bé. I per millorar-la, clar, és empipador que els bars prenguin tant de lloc, però també s'han de guanyar la vida. Jo també, és que això és empipador, però què hem de fer, jo què sé. Bueno, res més. A mi ja m'està bé, m'està bé. Però, bueno, ja m'està bé. Jo crec que el millor per millorar la Rambla és que la gent del barri, de Poblenou, decideixi com vol que sigui la seva Rambla i el seu barri.